tant en tant els hi faig algunes brometes com aquesta que anava fent. Havíem de tocar una, però els he canviat el repertori. Havíem de tocar la sinfonia del Nuevo Mundo, que dura 45 minuts, però com el tiempo apremia, anem a fer un tema per ballar, que es diu Dime cuándo, cuándo canto. Brothers.